El nostre repte, que es basa una miqueta en el lema, no?, que tenim nosaltres, que és aquest compromesos en el teu aprenentatge i centrat en tu, és que tots els alumnes poguessin aprendre d'una forma profunda, és a dir, amb motivació, amb il·lusió, amb construcció i amb equip, sobretot. No? I per nosaltres en aquest projecte el més important va ser que és un projecte que hi participa tot l'institut, tot l'equip de professors que hi ha en aquell moment, tot l'alumnat i les famílies que en són receptores. Aquests entorns d'aprenentatge, no?, els imparteix el mateix professorat. La metodologia que fem servir és la codocència, és a dir, que a cada taller el porten dos professors. I això ens permet realment treballar a un nivell molt, molt més profund, descobrir molt més les necessitats, ajustar molt més el taller, etc. Aquests aprenentatges nosaltres entenem que han d'estar connectats amb el que és la seva vida real, no? És a dir, per tant, anem a treballar també amb totes d'institucions externes que ens els recolzaran. I hem començat aquesta primera moguda amb aquesta primera connexió amb el Museu de la Ciència i la Tècnica de Terrassa, que és la que ens ha donat les pistes del tipus d'activitats que podíem fer i de com podíem integrar d'altres tècnics, d'altres experteses de fora de l'institut que ens donessin aquest doble joc. Llavors, en aquest aspecte, veure que podien fer experiments, podien fer explicar ciència o intentar explicar ciència a altres persones, primer les seves famílies o els seus companys de classe o bé alumnes de primària, els obria un món de possibilitat, no? I a part feien que aquest aprenentatge sigui molt més enriquidor. De fet, la beca Capdevila ens ajudarà, o ens ajudaria molt, a poder facilitar aquestes trobades amb les entitats, perquè d'alguna manera fins ara s'ha treballat des del voluntarisme i des de la voluntat de col·laboració, en aquest cas del museu, però que pensem que una inversió en aquest sentit ens pot ajudar a millorar moltes coses dintre del propi institut, començant per la formació dels propis professors, no?